a tothom. Bé, aquesta temporada tan rara que hem començat i que ens tocarà viure a partir d'ara és una temporada també que ens haurem d'esforçar molt per fer les coses ben fetes i per continuar aquests 98 anys que porta el nostre club. Ens toca posar-nos-hi, ens toca remengar-nos i ens toca doncs, cadascú posar el seu granet de sorra. Volem continuar l'equip a Primera Catalana, volem, ja que hem pujat a Tercera Catalana al segon equip, volem tenir tot el futbol base, volem que tot una altra vegada tots els nens i nenes que juguen aquí, aquests 140 fitxes que tenim, volem continuar, volem donar continuïtat i, a més d'això, sí que necessitem un cop de mà, necessitem un cop de mà de tothom, necessitem que et faci soci, necessitem que ens fer-nos socis per, bueno, per tot aquest, per poder arribar d'aquí 2 anys al centenari del club. Gràcies.